Esquerra Republicana del País Valencià presenta la seva candidatura a les pròximes eleccions municipals a l'Ajuntament d'Algemesí. Els membres de la candidatura s'han traslladat a la Xopera per a presentar algunes de les seues propostes mediambientals. A Algemesí tenim un patrimoni cultural i natural molt important que cal conservar-lo i millorar-lo i posar-lo al servei de tots els ciutadans. Per la seva banda, el membre de la candidatura, Isidre Pegenaute, s'ha referit a la necessitat de recuperar el riu i el valuós entorn mediambiental que té Algemesí. De les generacions anteriors hem heretat un riu ple de vida i no volem deixar-li a les generacions futures una sanga que ens dona vergonya de veure. També pensem nosaltres que el ric patrimoni no només del riu, sinó hidràulic, de séquies, molins, sénies, tot aquest patrimoni històric s'ha de preservar, s'ha de conservar, s'ha de millorar i s'ha de valorar. També pensem que un patrimoni com el Xúquer de la Xopera no és avui en dia accessible. Fa falta un passeig agradable, segur, però la gent pugui anar a peu o en bicicleta i vindre fins ací. També hi ha un patrimoni en Algemesí d'arbres monumentals. També tenim un patrimoni riquíssim lligat a totes les activitats agrícoles que actualment s'està abandonant i que no es pot deixar perdre perquè, a banda del seu interès natural, té un interès històric i cultural innegable. També pensem que a Algemesí li cal doblar les zones verdes que té i aquestes zones verdes dignificar-les, no que siguin només decoració per a un fons de foto per a una inauguració, sinó que siguin espais que realment puguen ser utilitzats pels ciutadans, no zones verdes que són en realitat rotondes de gespa voltades de carreteres i de cotxes, sinó llocs on les persones es puguen trobar, puguen parlar i puguen estar tranquil·lament. I de la natura al món de l'esport, concretament a la pilota valenciana. La candidatura d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament d'Algemesí s'ha proposat recuperar el nostre esport ací a la ciutat, entre altres mesures, amb la municipalització de l'actual trinquet. La ciutat d'Algemesí creguem des d'Esquerra Republicana que necessita un trinquet que no estigui gestionat per mans privades, és a dir, un trinquet municipal. I creguem que hauria ser l'Ajuntament que encapçalara un poc aquesta iniciativa. És l'únic que pot fer-se càrrec de fer així en aquest trinquet, com el vegeu, de fer una actuació integral, modernitzant-lo i dotant-lo de les instal·lacions necessàries, com poden ser l'enllumenat, una coberta, les instal·lacions sanitàries, dutxes, vestuaris, etc. El segon punt podria ser que l'Ajuntament hauria de garantir o augmentar una ampliació o una disponibilitat horària perquè creguem que els jugadors i jugadores haurien de ser xiquets i xiquetes del poble, i hauria de ser després de l'horari escolar. Recuperar el vell trinquet seria un pas necessari per a introduir la pràctica de l'esport de la pilota en els col·legis d'Algemesí.